Entre vos i jo hi ha alguna diferència? Aquí a l'hostal els vostres diners valen tant com els meus. Però si l'hostalera fa distincions amb mi és perquè les mereixo més que vos. Per quina raó? Jo sóc el marquès de Forlipòpoli. I jo sóc el comte del Bafiorita. Entre aquest cavaller i jo hi ha alguna diferència? Sentiu? Sí, hi ha diferència. Ho noto amb les propines. Us puc ben assegurar que no hi ha cap perill que jo em discuteixi mai per qüestió de dones. No les he estimat mai. No les he tingut en cap mena de consideració. És més, sempre he cregut que una dona és per l'home una malaltia insuportable. Ja tenim aquí la mestressa, no digueu que no és adorable. Oh, quina meravella! M'estimo mil vegades més un gos de tura. Garrepa, no deixa anar res aquest. Si no manen res més, me n'aniré. Si jo fos un comte ridícul com ell, faria... Què faria? Per tots els diables. Em casaria amb vos. Normalment els clients els serveixo jo. Vostè és una mica massa dur amb els clients. Oh, sí, i vos sou una mica massa topa. Aquesta és la primera vegada que tinc l'honor d'estrènyer la mà d'un home que pensa realment com un home. Vinga, vinga, ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. Que em pengi si abans de demà no l'he enamorat. Ei, tu, ens diu il·lustríssima. Ens ha pres per dues dames. Millor, millor, que així es tractarà millor. Oh, però ens farà pagar més. Ai, calla, dona. Que pels contes se les haurà de veure a mi. I mira, que fa anys que m'arrossego per aquest món. La mestressa agraeix a la vostra senyoria il·lustríssima l'amabilitat dels elogis que ha fet els seus humils dots culinaris. Molt bé, senyor mestre de cerimònies, molt bé. Porta-li una copa. Oh, no, no, si em permet, agafaré la seva. Oh, no, aquesta ja l'he feta servir jo. De la mateixa copa. Així coneixeré els seus secrets. Dolenta, dolenta, que sou molt dolenta. Vés-te'n! Vés-te'n! Desitja alguna cosa més, el senyor? Vés a la cuina i que em portin dos ous. Que jo també hi sóc. Li preparo les postres. Una mica de fruita. Els nostres marits ens han abandonat. Dues dames abandonades? Però qui són els vostres marits? Qui són els nostres marits? Ai, nena, d'aquesta no me'n surto. Pobret, s'ha enamorat de la mestressa. Però que s'hi vagi posant fulles, perquè la Mirandolina ha de ser la meva dona. Amor meu, Mirandolina. Foto dient-li amor meu a una dona! Què teniu? Sembleu trasbalsat! No, res, mestressa, no, res! Que us trobeu malament? Donar-me l'altra planxa que us escalfaré! Però que no m'heu entès! Jo us estimo a vos! Estimo les dones! Truquen! Qui és? Obriu, va! Oh, cavaller! Què vol? No, obriu, espereu! Calla, bret, la trenco la cara aquí mateix! Passem la mentida! Tu calla! Mestre! Enrere! Sou un mentider! Me'n vaig! Vos us quedeu! I ara, vull compensacions. Les tindreu, les compensacions! Doneu-me la vostra espada! Ei, vinga! Calmeu-vos tots dos, sisplau! Tu m'has fet descobrir que per vèncer el teu sexe no n'hi ha prou en menysprear-lo, no? El que cal és defugir-lo!